Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La Pàgina en Blanc. Jo no sé vosaltres, però a mi em costa molt fer que els meus alumnes tinguin ganes d'escriure o de llegir. I cada any em trenco el cap. A veure, no, aquest any els hi posaré aquest exercici, que aquest exercici sí que... O que aquest llibre els motivarà molt més. O amb els meus fills. No, que llegeixin, no, i ara llegeixen còmics de Pokémon entre nosaltres. Deixem-ho estar. Com podem motivar els nostres fills, alumnes, a que escriguin? Avui, a La Pàgina en Blanc, ho descobrirem. Avui ens enfrontem a l'eterna pregunta: es pot ensenyar a escriure? Parlem amb Rosa Moya, productora d'audiollibres i podcast. I llegim No te n'escapes, de Boris Vian i l'Oulipo. Com puc fer que aquest any els meus alumnes s'entusiasmin encara més per escriure, per llegir? I penso, no, aquest llibre, sí. I jo recordo quan era petita que no, tocava llegir aquest llibre i te'l llegies, per força, i era el que hi havia, i punt. I no descobries l'escriptura fins que un llibre de cop i volta et cridava, i després un altre, i vivies en un altre món, que era el de la literatura. El descobries d'alguna manera per tu mateix. Ara els hem d'anar arrencant, perquè tenen tantes coses, a les milions de plataformes, les xarxes socials, que és difícil que simplement ho descobreixin perquè tenen un llibre allà a sobre. Com ajudar als nostres alumnes, a les nostres alumnes o als nostres fills a descobrir l'escriptura? L'escriptura és fonamental. Per dir-vos d'alguna manera, és una eina més de supervivència en aquest món. Jo quan estic trista o preocupada toco el piano i la música és una altra eina on marxes, que t'omple, un llenguatge més de la vida, de veure la vida més enllà. L'escriptura és el mateix. Permet desfogar-te, et permet tenir un diàleg amb tu mateix, entendre, comunicar-te amb altres. No només és una base de futur i això els permetrà, quan siguin grans, ser persones de profit. No, és que els ajuda avui. Per tant, és fonamental ajudar-los a entendre que és així, que ho poden utilitzar d'aquesta manera. Avui, a La Pàgina en Blanc, us proposo 5 consells que m'han servit a mi al llarg dels meus anys com a professora i que m'hauria agradat molt que els meus professors em transmetessin i m'ajudessin per descobrir abans i millor el món de l'escriptura. Consell número 1. Les faltes d'ortografia. Els alumnes i els nostres fills fan un munt de faltes d'ortografia. Coses terribles que fan que ja no puguis ni continuar llegint. És veritat, però que l'arbre no et deixi veure el bosc. Una falta d'ortografia aïllada es pot treballar. Si tu l'aïlles i dius, mira, has fet aquesta llista de faltes d'ortografia, copia-les, busca-les al diccionari, repeteix-les, les incorpores i després el text estarà molt millor. Però no fem que aquella falta d'ortografia sigui un bloqueig per l'escriptura. Jo us ho he explicat moltes vegades, jo soc dislèxica i feia no faltes d'ortografia, que hi havia paraules que escrivia que no s'entenien, perquè posava les lletres al revés. Professors meus em deien, dedica't al que vulguis menys a escriure, però eren incapaços de veure que hi havia tot un món allà dins meu que sí que és d'escriptora, que és la imaginació i la creació, la sensibilitat. Sí, molt important, transmetre que cal escriure amb correcció, però que això no treu el talent que puguis tenir. Això és una habilitat que la pots anar adquirint, però això no vol dir que no pugui dedicar-se per res o no pugui escriure, perquè ja no estem parlant de que puguin ser escriptors, sinó que se sentin còmodes amb el fet d'escriure. Consell molt ràpid, no assenyaleu les faltes d'ortografia en vermell. 3 segles. Jo recordo, la meva professora de primer de BUP, aleshores, imagineu, de primer de BUP em posava 0 a la menys 14, que eren, ja havia fet no sé quantes faltes amb els dictats de castellà antic que em feia la meva professora Raval. Jo crec que és més bloquejant que no motivador. Sí, marcar quines faltes, copiar-les a part, fins i tot copiar-les moltes vegades. El sistema de copiar moltes vegades per adquirir, memoritzar aquelles paraules és perfecte, no hi ha cap problema amb això. Després, quan escriguin, les incorporaran
i ja no serà una barrera. Consell número 2. L'escriptura necessita un espai de confiança perquè sigui interessant. Però si vols que per ells l'escriptura en si mateixa sigui un espai per ells, aleshores dona'ls aquest espai de confiança. Com es dona això? Dedicant un temps, no a totes les classes, perquè és que a més hem de donar moltíssimes matèries, un espai per l'escriptura interna. Es pot dir així, l'escriptura de consciència, l'escriptura interna, l'escriptura íntima, i marcar un temps, 10 minuts. 10 minuts sencers en els quals han d'escriure sense corregir, sense revisar, fins i tot poden ni entregar-ho, simplement per trobar aquest espai. I qui vulgui, que ho llegeixi. En aquesta lectura mai s'ha de dir que no està bé, que el personatge no està bé. Al contrari, sempre hauríem de puntualitzar les coses positives. Què és el que a tu més t'ha agradat? Amb quina frase et quedaries de tot això que has escrit? Quina idea t'ha agradat? A mi m'ha agradat aquesta combinació de paraules. Us heu fixat? Que interessant, i potenciar positivament el que hagi sortit, perquè a més, moltes vegades està molt a prop de l'inconscient i del que porten a dins tots aquests joves que cada dia necessiten més poder treure angoixes que porten. 3. Els joves són molt exigents. Segurament t'exigiran més a tu que el que ells hagin fet. Jo em desespero perquè, clar, ells dediquen a escriure un text 10 minuts i jo em dedico a corregir-lo 1 hora. Però és el que hi ha i te'ls guanyes així. Millor pocs exercicis corregits, però corregits a fons, que molts i ja enfadar-nos, quasi per la quantitat d'hores que hi dediquem. Perquè, a més, normalment el que fem tots els humans és repetir el mateix error en moltes coses. Però en l'escriptura també. Si fem excés de possessius, si tenim errors en pronoms febles, si els personatges són poc profunds, si no hi ha accions, si no hi ha descripcions, això normalment ho repetim. Amb que ho corregim una vegada, probablement ja ho aniran aplicant. El meu consell és fer exercicis curts comentats a l'aula i algun exercici llarg, aquest sí, dedicar-hi tant temps i poder-ho comentar tot, que ell se senti o ella se senti que li has dedicat aquell temps i que pots fins i tot comentar-ho amb aquest alumne, que hi ha aquest espai de diàleg i de comprensió. Consell número 4. Els nens, però sobretot els joves, tenen cercles obsessius de pensament. Ells estan tot el dia pensant en les seves angoixes, en les seves obsessions. L'escriptura els pot ajudar a sortir d'aquestes obsessions i anar més enllà. Com ho fem, això? Amb exercicis d'Oulipo, amb exercicis d'escoles creatives, per exemple. Llavors els podeu fer exercicis com escriu un text amb aquestes 5 paraules i les has de col·locar en algun lloc. O escriu un text que cada frase comenci amb aquesta lletra. O escriu un text que contingui un missatge amagat. I els fas trencar una mica el cap, que sigui enginyós, que els tregui del que és habitual, que no els busqui la formalitat i que entenguin que l'escriptura també és una cosa divertida. A vegades jo utilitzo molt la música també, que els hi funciona molt bé, fer cançons, fer raps, coses així més properes al seu món, o coses per xarxes socials que també els hi agraden i entenen que l'escriptura també té una proximitat a ells. I consell número 5. A l'hora de comentar un text, evita el no i el però. El però és un no que ho destrueix tot el que has dit abans. Per tant, si tu dius està molt bé aquest text perquè veig que has entès això i això, però ja està. De la resta és que ni se'n recordaran que els hi has dit alguna cosa positiva. Jo el que faig és, i que m'ha anat bé amb el temps perquè la gent és molt sensible amb els seus textos, això m'ha agradat molt i a més, podries fer això o això o altre. Entenc que és molt sutil i que a vegades costa perquè el però a vegades és molt gran, però si ho pots fer, ajuda molt i a l'altre ajuda a que no es bloquegi, a que segueixi millorant. Quan facis això, mira els ulls i somriu. Això també ajuda molt. Doncs fins aquí els 5 consells que jo bonament he fet el que he pogut durant aquests 10 anys que dono classes específicament d'escriptura i també per a professors que donen classes d'escriptura i que m'han anat bé. Són molt pràctics, són molt senzills i m'han ajudat a mantenir els alumnes a que sentin que per primera vegada poden escriure, que en saben, que els hi poden sortir bons textos i que a més tenen tot un món a dins. Ajudar-los a trobar un camí, un canal a on poder-se expandir. I això, el poder el teniu vosaltres.
Avui us porto un llibre creatiu de Boris Vian i l'Oulipo. L'Oulipo, si us recordeu, era aquesta escola francesa que el que parlava era que la formalitat també és un impuls per la creativitat i que la limitació és més creativa que la llibertat absoluta. I ens posava com a exemple exercicis d'escriure un text sense la lletra E o escriure un text amb moltes limitacions formals i això provocava la nostra creativitat. Aquest llibre és molt interessant perquè Boris Vian, quan va morir, va deixar l'inici d'un llibre amb aquest títol, No te n'escapes, i 4 capítols. Ell volia escriure una novel·la negra. Jo crec que estava en un moment molt dur en el qual no venia, havia rebut crítiques importants per les seves obres i volia el que volem tots els autors. Com puc sobreviure en aquest món? Com puc viure econòmicament dels meus llibres? I què puc fer? Jo a vegades penso, si fes novel·la romàntica segur que m'aniria molt millor. Boris Vian, encara que sembli mentida, perquè és un gran mestre, doncs en el seu moment va pensar el mateix i va dir, saps què funcionaria? Una novel·la negra. I va fer aquest principi, tot i que el va deixar a mitges. I molts anys després, quan ja havia mort, fins i tot quan la seva dona va morir, l'escola Oulipo va continuar el llibre i va acabar-lo sent això, aquesta obra. A mi em fa molta gràcia, us llegiré la sinopsi. Ellen Brewster, l'esposa divorciada d'un ric banquer de Black River, assassinada. Edició especial, Ellen Brewster, l'esposa divorciada d'un ric banquer de Black River, assassinada. Amb aquest anunci del venedor de diaris i la certesa d'haver sentit aquest nom a mans, Frank Bolton, combatent de l'exèrcit dels Estats Units, torna a casa, ferit a la guerra de Corea. Un cop amb els seus i havent-se refet del paroxisme de la guerra, Frank recorda de què li era familiar el nom d'Ellen Brewster. Havia estat el seu primer amor. Encara no se n'ha fet la idea que apareix una altra dona morta, la Beatrice Rius Coll, el seu segon gran amor. És com si algú volgués acabar amb tota la llista d'amants de Frank Bolton, que, desesperat, demanarà a Narcissus, el seu amic detectiu, que l'ajudi a aturar aquesta sagnia. Us llegiré un trosset molt petit del llibre perquè entengueu una mica que és com un diàleg interior, no? És com un monòleg interior entre el que està passant i el que viu el personatge. Ellen Brewster. Em vaig despertar amb un sobresalt. El tren reprenia la marxa i havia fet un xoc violent. L'aturada s'havia produït de manera suau, sens dubte, i no havia pertorbat el meu mal dormir. Les últimes llums de l'estació s'esvanien en la trista boira de tardor i jo mastegava el buit. Tenia un gust pastós a la boca i la sensació em va recordar quan em vaig despertar a la taula d'operacions 2 mesos abans a Corea. En realitat, no necessitava gaire aquella sensació per recordar l'operació. Vaig mirar-me a la mà esquerra. Un vell objecte cobert de cuir groc. A dins, les molles i les palanques d'acer que em permetien de fer gairebé qualsevol cosa. Gairebé. Quin efecte tindria sobre l'espatlla d'una noia? D'aquest tema, el cirurgià no se'n va preocupar. Teniu una mà forta, em va dir. Aneu amb cura de no estrènyer massa la dels vostres amics. Podríeu fer-los mal. Alguna vegada heu vist els cartutxos d'un fusell antitanc? Porten un casquet de metall. Amb la mà esquerra el puc partir com si fos el tub de paper d'una cigarreta. Així comença No te n'escapes. Penseu que és un monòleg interior barrejat amb les accions i portat molt cap a la sorpresa, cap a la creativitat interna, externa, i com tot, l'intern i l'extern es barreja, que era la base de Boris Vian i també de l'Oulipo. Aquesta recerca en els finals dels anys 50-60 cap al conscient, a l'inconscient, i com això es relaciona amb l'exterior. Us el recomano molt. Segur que us serà interessant, però des d'aquesta perspectiva una mica divertida, satírica, de la creativitat formal. A vegades em pregunteu com puc viure d'escriure, i la meva resposta sempre és mira en perspectiva, mira en gran, perquè no tots són els llibres i un llibre en concret que et farà molt famós i que et regalarà la vida. No és això. Avui
tinc de convidar una convidada molt especial perquè s'ha reinventat moltes vegades, sempre dins del món del llibre, sempre buscant coses que li agradaven més, que li entusiasmaven més, amb les quals podia aportar més. És la Rosa Moya, gràcies per ser amb nosaltres, llicenciada en Filologia. Ella ha fet des d'editora molts anys, a Ediciones B Penguin Random House, fins a escriptora de literatura infantil i juvenil i ara amb la seva pròpia productora de nous formats, sobretot en podcast, en àudio, molt relacionat amb el món del llibre. Explica'ns aquesta trajectòria tan espectacular, Rosa. Bé donada per la vida a vegades, Carla, no? Estàs durant temps ficada en un sector, aleshores busques maneres de motivació, o en el meu cas les necessito. I és en aquests moments on es produeixen canvis. I així ha estat aquest últim canvi, és a dir, després de molts anys dins del sector editorial, com a editora, en paper, en autor nacional, vaig fer també internacional, arribem a dir tinc ganes de crear la meva pròpia empresa, va ser el moment oportú, de vegades la vida també et condueix a situacions d'aquesta mena, arribes en aquest punt, es produeix una situació puntual dins de l'empresa última on estava treballant i va ser el moment de sortir i el moment de dir ara vaig a provar a crear la meva pròpia empresa. El meu projecte, el meu projecte personal, que feia temps que ja hi barrinava i en el qual estic ficada i amb molta il·lusió i projecció perquè el territori àudio és un sector que està en un creixement exorbitant, extraordinari, que et venen ganes d'encara ficar-t'hi amb molta més energia. A vegades quan pensem en l'escriptura, pensem en l'escriptura de llibres, i de llibres publicats en paper. Però a partir d'aquí hi ha tot un ventall de possibilitats, en realitat. Efectivament, Carla. Un podcast exigeix un guió, necessitem un escriptor que estigui darrere i faci aquest guió ben estructurat, ben clar, amb les idees més punteres que després es puguin explotar a l'hora de fer l'àudio, o locutar-lo, gravar-lo i, òbviament, després passar per l'editor sonor. Sí, és una altra manera de crear el text, però no deixa de ser un text i es necessita o s'exigeix un professional o un escriptor darrere. Clar, jo soc d'aquelles clàssiques, de jo el llibre, olorar-lo, tocar-lo, I a poc he vist com els meus hàbits han anat canviant. I al principi no ho veia, però ara visc fora de Barcelona, agafo el cotxe i un dia vaig dir anem a provar un audiollibre, I es veu o sento que llegir amb audiollibre, perquè li dic llegir perquè també és una manera d'interioritzar, és molt diferent. Què et representa? Què suposa per al lector públic? No sabria com dir-li. Sí, exacte. Doncs ho has definit molt bé. És una altra manera de llegir o escoltar o que t'arribi un llibre. És a dir, una cosa és l'acte en solitari teu, de dir ara tinc aquest espai, em poso jo a llegir, llegeixo allò d'aquella manera. Però en el cas de l'audiollibre, és aquesta experiència que comparteixes normalment amb una altra activitat, amb un altre moment del dia. Estaves dient, mentre em trasllado en cotxe, altres mentre fan esport, mentre estic cuinant, i em poso aquell àudio que no deixa em connecto amb aquell llibre que vull escoltar, me l'explica algú, mentre també és una experiència diferent, però també molt gratificant, perquè un llibre ben llegit, ben locutat, arriba igualment i et permet compartir-ho, ja et dic, amb altres moments del dia que per manca de temps, aquesta és una de les raons, jo crec, també de l'eclosió o el creixement de l'àudio. Carla, tenim tanta feina, anem tan desbordats que compartir activitats ens faciliten molt les coses. I a més ens agrada, perquè estem en un moment dinàmic i necessitem fer moltes coses alhora. També aquestes coses et permeten connectar, fer relacions mentre estàs cuinant, escoltes un llibre relacionat i pots connectar a interessos. Jo recordo molt clarament el meu primer audiollibre, és com el meu primer llibre, el meu primer audiollibre, Anna Karenina, a més recitada en anglès, locutada en anglès, espectacular, i me n'anava a dormir, que a la nit llegia i al matí
audiollegia amb la veu, no? D'aquesta locutora fantàstica, com molt interior, molt al cap. I això és una experiència que ja fa temps que hi era. Ja no només hem de parlar dels trobadors, aquí no ho gravaven, la tradició oral de pares a fills, en fi. Però ja quan des del primer fonògraf, 1877, doncs a partir d'aquí ja es va començar a fer el fonògraf, després vam passar pel disc de vinil, ja teníem aquí els primers llibres parlants, no? Després passàvem a les cintes magnetofòniques. Sempre hi ha hagut aquest interès de gravar els llibres i els contes. Ara ho has dit. Després el casset, després el disc compacte i després arribem en aquest format àudio comprimit i pam, les plataformes. Clar, un escriptor que ens pugui estar escoltant o una escriptora o algú que ho vulgui ser, el primer que fan moltes vegades és tenir el manuscrit i tocar a moltes editorials, no? Però també hi ha altres possibilitats, com dius. Què podria fer un escriptor en aquest àmbit de l'audiollibre? Clar, jo l'animaria que experimentés i si potser se li tanquen les portes, diguéssim, d'una publicació en paper, que no té per què, anem a obrir mercat, no? A fi de comptes és el desig de veure la seva obra publicada. Anem a alguna plataforma perquè estan fent el que diuen originals o exclusius, no? És a dir, són obres que no han passat pel paper i directament es locuten i es fa l'audiollibre. Em preguntava, com has descobert aquest món, no? Perquè sí que ja fa temps, però ara és com l'explosió i fa un temps que tu ja hi estàs treballant. Què és el que et va portar l'àudio venint del paper? Una mica va tot de la mà, no? És a dir, si recordes bé, quan també va sorgir l'e-book, el llibre electrònic, pam, poses, ostres, el llibre electrònic, no? Quan comences a sentir l'àudio té un llarg recorregut, 1900 i pico, 1995-97, per aquí comença a despuntar ja l'àudio com a tal, com a empresa, com a plataforma. És a dir, aquest recorregut llarg, quan t'arriba, perquè hi ha moments que t'arriben tots aquests inputs, és quan dius, ostres, no? I recordes, no? Recordes aquell disc, me'n recordo molt, a més, meu pare viatja a Rússia i ens va portar uns vinils de Pushkin. Uau! Escoltar, uau! Escoltar... I en rus. En rus, Mini Zabut. Bueno, impressionant, saps? Jo recordo també escoltar, el meu pare té una veu meravellosa, no és perquè sigui el meu pare, vagi per davant, i sempre he sentit aquella atracció de dir, tant de bo jo algun dia pogués locutar o parlar com fa el meu pare, no? És a dir, al final, el rapsoda, no? És aquella veu que embelesa, que meravella, que et porta, no? Una mica és això. I aquests escenaris ja d'escoltar aquests vinils, d'escoltar cintes, no? I una mica és el tarannà molt més sofisticat, òbviament, inclús avui per avui, imagino que tothom ja ho sap, hi ha aquests podcasts que en diuen binaurals, com en el cine, t'entra el so per la dreta, per l'esquerra, per dalt... Uau, i al final també és una experiència que amb els auriculars, i t'imagines obres, jo què sé, Edgar Allan Poe, per exemple, la Cadena Ser els va fer en binaural, meravellosos, és a dir, és que et fiques absolutament... Sembla que l'estiguis visquent. Totalment. Tinc la sensació, no ho sé, Rosa, però tinc la sensació que durant molt temps hem separat una mica la literatura de la recitació, d'aquesta oralitat tan bonica, del so de les paraules, i l'hem convertit molt en una experiència íntima, única, tu amb el llibre, que em sembla brutal, m'encanta i és fantàstica, però abans s'escoltava molt més. Recitar, s'escoltava molt més, doncs això, un trobador, un joglar, ja no diem, però a la ràdio, jo recordo la meva àvia que escoltava ficcions radiofòniques i ara jo crec que comença de nou a recuperar-se aquesta unitat del so, paraula, sentit. Pot ser? Efectivament, sí, Carla. I a més hem de dir una cosa, no és que hàgim perdut ni molt menys la capacitat d'escoltar, però sí que és veritat que l'àudio està propiciant altra vegada
que ens enfoquem també amb l'oïda, no? Amb el saber escoltar, que és importantíssim i ens perdem, no? És fonamental. Aleshores, món dels dispositius electrònics, no? Món del telèfon, la tablet, la nostra mainada, nosaltres, no? Com a adults, és a dir, són impactes d'informació diaris, no? Molt ràpids i molt accelerats. I molt visuals. Molt visuals. Que no et permet altres sentits. Clar, aleshores aquí estem, sobretot, parlem de la nostra mainada, no? Que sempre són el futur i hem de tenir molt present, no? Ostres, tornar en aquests àudios, no? En aquests textos locutats que ells puguin imaginar, veure inclús la dicció i després passar el llibre i veure que allò que han escoltat, ostres, ho estan llegint, però ho estan llegint molt bé perquè han tingut aquell model, no? Però sobretot, a mi el que més em fascina de tot això, i parlo de la mainada, amb experiències que hem tingut, és, clar, aquest canvi que han de fer perquè automàticament quan poses un àudio s'escolta, s'asseuen, s'asserenen. Dóna'ls un dispositiu electrònic. És com l'acceleració, saps? O sigui, hi ha un canvi molt gran, no? Del que és l'actitud d'escoltar, he d'escoltar, o sigui, m'he de preparar molt per escoltar, per imaginar-me tot allò que m'estan dient i el que és un impacte visual, no? Espectacular, Rosa. És un plaer tenir-te amb nosaltres. Ens quedaríem hores escoltant-te també amb aquesta veu. Jo crec que ja l'has aconseguit, aquesta veu del teu pare, perquè és espectacular. I tot el que estàs fent amb aquest projecte audiovisual que ajudis a molts escriptors a trobar el seu camí cap als audiolectors i a molts possibles lectors que no estan llegint i que puguin entrar en la literatura a través de l'àudio. Seria fantàstic i aquí estem, per tot el que calgui. Jo us agraeixo molt, Carla, la vostra generositat, l'espai, perquè sobretot treballeu llibre, però que esteu tan oberts a escoltar qualsevol suport que pugui estar vinculat amb el text, amb la paraula i amb la cultura. És el futur. Gràcies a vosaltres, de veritat, Carla. Gràcies. Sabem que ens mireu molts professors i moltes professores, que utilitzeu els vídeos a classe. Alguns m'heu escrit, m'heu demanat consells, heu compartit amb nosaltres les vostres angoixes i ens fa molta il·lusió perquè és una manera d'expandir l'escriptura i la lectura, que és el que ens interessa a tots. Així doncs, avui us proposo aquest exercici. Un exercici d'escriptura automàtica o de flux narratiu, ja sabeu què vol dir això. 10 minuts seguits, sense aixecar el bolígraf del paper, per tant, sense corregir, sense revisar, no cal que sigui un conte, simplement tot el que els hi vingui al cap o el que us vingui al cap, començant per aquesta frase. Aquell dia, la professora va arribar a classe tacada de sang. Tum, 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 tum. I fins aquí el programa d'avui. Espero que l'hàgiu gaudit i que us quedi ganes per repassar molts altres programes que teniu a Fibracat TV a la carta o al meu canal de YouTube. Si teniu dubtes, si teniu suggeriments, si voleu compartir els vostres textos, ja sabeu, podeu posar el hashtag La Pàgina en Blanc o escriure'm a través de les xarxes socials i m'encantarà respondre-us i que estiguem en contacte. Espero que gaudiu molt de l'escriptura i de la literatura. Ens veiem la propera setmana.